I tinc 4 anys, estem a l'escola així. Avui hem fet de la marrada al sí. Jo vull ser acròbata. Ha sigut molt divertit. És que hem fet les teles i doble. Pues hem pujat per la cinta i hem fet circuits. Estem a Montjuïc, a l'Institut Català d'Educació Física, a l'INEF, i tinc 11 anys i em vaig decidir apuntar perquè em semblaria molt, molt divertit, perquè a la classe sempre estic fent el pallasso, i vaig decidir apuntar-me a les classes de circ. Quasi sempre fem circuits amb aros. L'altre dia vam estar aprenent a fer la roda, el pi, i avui farem figures a la tela, un altre circuit, i anirem a la sala de judo a fer un altre circuit. Pues nosaltres aquí pues fem rodes i fem malabars perquè estem a circ, llavors també fem teles. A mi m'agrada més fer tela i acrobàcies al terra. Fem formes i pugem fins a dalt i fem, ens tirem, o sigui, ens posem cap per avall. És molt xulo. Havien aros aquí drets, amb cordes, i passaven com un ziga-zaga. I aquí podíem fer de puntetes, o patacoixa, o aquí fer la voltereta, amb un paraigües passar amb el banc, i moltes coses. A mi m'agrada fer la roda. I a mi també. Hem fet veure que eren públic i hi sortien 2 o 3 persones a fer-ho allò de la pilota, malabars i... Pues quan ens cau hem de dissimular perquè si no, doncs el públic s'adonarà que ens ha caigut.